Olesa ha celebrat aquest cap de setmana la Festa dels Miquelets, un esdeveniment que commemora la història de la Guerra de Successió a Catalunya amb una programació variada. La festa ha inclòs un mercat d'època amb productes locals i artesanals que ha estat una de les atraccions principals per als visitants. L'acte inaugural que va tenir lloc el divendres va consistir en un homenatge als soldats caiguts durant el conflicte. En aquest acte es va recordar la importància dels que van defensar la causa austracista entre el 1705 i el 1714. Després es va realitzar un seguici nocturn. El dissabte, les activitats van incloure l'obertura del campament militar i civil, on es van fer demostracions de tècniques de batalla i de la vida quotidiana dels soldats. També es van portar a terme representacions del Consell de Guerra. Un dels moments més esperats va ser la gran batalla recreada al Parc de la Dona, on actors vestits d'època van representar les estratègies de combat. La jornada va acabar amb actuacions musicals i un sopar popular. Finalment, el diumenge va incloure la batalla urbana a primera hora del matí i la pedregada a la tarda. Al llarg del cap de setmana s'han organitzat diverses rutes guiades per conèixer la relació d'Olesa amb la Guerra de Successió i el seu patrimoni històric. La festa ha servit com a plataforma per preservar la història local.